Sí que tinc un barri preferit. Tens un barri preferit? Sí, la veritat. Quin és? Sants. Ah, sí, eh? Sí, crec que el barri de Sants és un barri que en aquest sentit a mi m'inspira això, no? Em dona esperança, força, veure que té una història de lluita obrera, de cooperativisme, de petites grans victòries pel barri, que crec que ens han de... Bueno, a mi em donen com una lliçó, un aprenentatge. Quines creus que són les reivindicacions que té ara mateix el barri de Sants, parlant de fites a aconseguir? Ara hi ha un fons voltor que vol comprar un bloc, bueno, que ha comprat un bloc, ha fet fora més de la meitat de les famílies, en queden 4 que estan resistint i no els hi volen renovar els lloguers al mateix preu. Volen que la gent marxi per reformar el bloc sencer i després, doncs, entenc, bueno, la típica compra especulativa, que és la que l'Ajuntament de Barcelona hauria de prohibir, les compres especulatives i els lloguers de temporada, no? Que estan acabant amb els barris i amb la vida de la gent i amb un dret constitucional, que és el dret a la vivenda. No? Creus que en general ens falta carrer, Letícia? Crec que sí, perquè estem tan enfeinats, no? I quan no estem enfeinats estem cansats i ens estem a casa descansant per poder tenir energia per tornar a treballar. Potser fa falta més cultura de l'associacionisme, no? De saber què es fa al teu barri, juntar-te amb la gent, sí, organitzar-nos més, polititzar-nos més, però polititzar-nos no des de casa veient vídeos curts, sinó polititzar-nos sortint, parlant amb la gent. I admiro molt a la gent que ho fa, no? que té una assemblea cada 15 dies i s'ajunta i es pensa què podem fer, com ens podem organitzar la feina, la vida d'una altra manera.